Por el Grupo Parlamentario Republicano, tiene la palabra el señor Salvadoril. Bona tarda, senyories. Bé, Vox avui ens presenta una moció que costa saber si és una contradicció, si és una broma o és una peça de teatre de l'absurd. Demanen que es faciliti el retorn dels espanyols que han hagut d'emigrar y fins aquí res a dir. La primera pregunta, ¿será si quieren? A lo mejor no quieren volver. Y digo porque son tan garantes de la libertad que a lo mejor no quieren volver. Segona cosa que sembla... Anem a pams, no? De la seva xenofòbia, del seu racisme que traspua tota aquesta proposició de llei o aquesta moció. Les fronteres, diu. Les fronteres garantizan, les fronteres garantizan. Si això fos així, si aquí hi hagués fronteres tancades, vostè condenaria la misèria i la pobresa a 3 milions d'espanyols que no podrien sortir, perquè no es guanyen la vida vida. Ara bé, quin doble rasero tenen vostès? Depèn si són de pell fosca o són d'aquí. Bueno, aquí també hi ha molts amb pell fosca, no? Em fa molta gràcia, no? Marxar a Berlín és una víctima. Si un hondureny arriba a Barcelona, què és? Una amenaça, una plaga, un soldat camuflat, un invasor? Si marxes a Espanya, ets un exiliat econòmic. Si vens a Espanya, ets un invasor. Senyors de Vox, és el mateix drama, la mateixa causa. Però segons d'on vens, o ets víctima o ets culpable. Per això diem que aquesta moció és una comèdia tràgica. Si ens prenguéssim a Vox seriosament, avui no estaríem a un congrés, avui estaríem a una trinxera lluitant contra els invasors. Ojo, un país que té 3 milions d'emigrants. Doncs no. Qui marxa o qui ve, per mi és el mateix, qui marxa o qui ve, ho fa per les mateixes raons. Tots busquen una vida millor, com ho faria qualsevol persona. Punt. No hi ha res més a dir. Cada dia milions de persones de l'estat espanyol lluiten per fugir de la pobresa, per arribar a final de mes, això estem d'acord, per pagar el lloguer, estem d'acord, per no enfonsar-se en l'angoixa, estem d'acord. I aquesta és la causa. I mentre això passa, l'estat es gasta una morterada cada any en armament i el sistema encara en vol més. I això vostès ho donen suport. Com vostès saben, quina edat és l'edat d'emancipació dels joves a Espanya? 30,4 anys. A Europa, 26,3. Per què? Perquè no poden. Sous de pobresa, pisos inaccessibles, feines a temps parcials, temporals, contractes discontinus, i quan troben feina sovint és inestable, intermitent, mal pagada, i això sí, indefinida, diuen, no? I per això marxen. I no només els joves, no només els joves. Segons dades oficials, el 2025 hi ha 3.045.966 espanyols residint a l'estranger, una xifra que quadriplica des del 2009, quan eren 751.000 persones fora a treballar. Segons Vox, deuen estar envaint el món. En aquests moments hi ha una invasió d'espanyols al món per a recuperar l'imperi donde nunca se pone el sol. La veritat, quin llenguatge més ridícul, per favor. Quin llenguatge més ridícul. En fi, on no n'hi ha, com diuen al meu país, no en raja. Més de 2 milions de persones han marxat en una dècada i mitja. Això no és una anècdota, és l'èxode de qui no veu sortida aquí. El 30% dels joves estan a l'atur. El 92% dels joves, els seus sous se'n van només a pagar el lloguer. Aquesta és la guerra que ens afecta ara i aquí. La que colpeja els que venen, els que marxen i els que es queden. I ara parlem clar. A mi no em preocupa tant aquesta gent. La veritat, em preocupa ben poc. Però sí, senyories del PSOE i de Sumar, si no fos perquè a l'altre costat de l'hemicicle hi ha la barbàrie, vostès no tindrien cap excusa, perquè hi ha una cosa que diuen que és veritat, que la gent ha de marxar, i aquí hi ha responsables, perquè vostès porten governant 8 anys, i els diré algunes quantes coses. 8 anys al poder. Se'n recorden vostès de la ILP, de la llei de regularització ja, que van agafar el 2021? Estem al 2025. 2025. Fa un any que vam prendre en consideració aquesta ILP que deixa sense papers
a la intempèrie, a l'explotació dels mateixos que defensen aquesta gent, a més de 500.000 de persones. I això és responsabilitat seva, i només seva, no d'ells. I els joves, el mateix. S'ha garantit feina digna? No. S'ha construït habitatge social? No. I ara tothom a córrer. Tothom a córrer. Però això és una feina que es fa en dècades que no han fet. Senyors de Vox, tant de bo tinguessin la mateixa empatia i la mateixa humanitat que tenen pels espanyols que la tinguessin per tota la resta dels éssers humans del planeta. Aquest planeta aniria molt millor. Moltes gràcies. Gracias. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra la señora López Tagliafico.